Molt bones a tothom. Benvinguts de nou a una altra sessió de Thirsty Sword Lesbians. Aquest cop ens endinsarem a la lluna d'Alexandria per seguir les aventures i peripècies dels nostres personatges, la Queralt i la Hatay. En aquesta sessió 1, per veure com els hi va i conèixer-los una mica. A veure quines desgràcies els hi esperen entre els cristallets. Vale, doncs comencem amb la teva. Vale. Podríem començar la Queralt. Estaria en una de les coves de... Bueno, què estaria fent en el temple? Una tasca molt tediosa que no suportés i que els hi assignen a tots els que són novells. Doncs evidentment netejar els banys. I què fa la Queralt? O fer inventari d'equipament. I què fa la Queralt quan li assignen aquesta feina? Hòstia, tio. Puta merda de planeta amb els seus putos cristalls dels collons. A més, no comparteixen amb el poble. Aquí guardant això, perquè els putos nobles aquí... cristalls per aquí, cristalls per allà, i només ho veuen ells. Cago en la puta hòstia, joder. I de què està fent inventari? Doncs de l'armament, les armadures... coses vàries que puguin fer servir els guàrdies. Estaria a l'armeria. Li han dit que és una mica també perquè es familiaritzi amb el que es fa servir per allà, amb on estan les coses, tot. De camí a l'armeria ha vist un dels bedels netejar fregar el terra i se l'ha quedat mirant perquè ja va amb un pas molt decidit i remugant d'aquesta manera que fa ella, que sona com molt ferotge, i se l'ha quedat mirant. Aleshores ella el mira. Què collons mires, imbècil? El pobre home de la neteja, espantat perquè, clar, els que fan les tasques més de manteniment més bàsic, de neteja, aquí ja porten a gent que han condicionat mentalment, com els mentats o coses així. Perquè no es rebel·lin, perquè no puguin liar-la amb les instal·lacions, és algo molt secretiu. I seria normal adeptes també nouvinguts que els assignin altres tasques també de poca importància, relativament. Doncs aquest que neteja tremolaria de por i sortiria corrents deixant els estris, un atac de pànic, perquè no tenen una ment molt forta. Hòstia, puto desgraciat. Penso mentre, amb un acte reflexe, agafo la fregona abans de que caigui el terra. Que encara m'esquitxarà amb l'aigua aquesta bruta. Doncs l'agafes tranquil·lament. La poso amb delicadesa a repenjar a la paret i segueixo anant cap a l'armeria. Hòstia puta, és que aquí ningú té un puto sentit de res. Que... Joder, vaya panda de pàmfils de merda que m'han enviat aquí els meus pares, que amb tot ja em sentiran ja. A l'armeria hi ha tot tipus de posats en suports ben agafats. Tindríem espases, sabres, llances, destrals, alabardes, tot aquest tipus d'armes amb un material que tu reconeixes com una de les armes que portes a la cintura, que és una mena de barreja aleació amb part d'aquests cristalls. Però la meva arma no estava feta d'un material diferent. En tens dos. Ah, vale, una que és l'ortodoxa i l'altra que no. Aquest així. Vale. Però no està ben vista, perquè en la teva ordre us ensenyen a utilitzar unes habilitats més enllà del normal, com les vostres emocions, dominar-vos més, i a poder utilitzar aquestes armes amb una precisió letal. Aquestes armes que es vinculen amb el seu portador, pràcticament. Vale. Clar, saps que has d'anar netejant una per una totes i cadascuna de les armes que hi ha en el... Sí, primer vaig fent inventari com a tal, no? Controlant que estigui tot al seu lloc, que estigui tot bé, i vaig apuntant en una mena de dispositiu que és com una mena de tablet petiteta. I vaig apuntant, vale, està això aquí, vale, això està bé, aquest sembla que l'han canviat de lloc, l'han posat a l'altre, bueno, canvio, tal. Quantes armes ha de netejar la Queralt
per començar a deixar de seguir el protocol. 6. Llavors, a la setena, què canvia? L'agafa i es posa a fer moviments. Aquests moviments, què són? On els ha après? Dels seus mestres. Els seus mestres d'on? D'allà mateix? De casa, o de casa seva. de casa seva, aquell planeta tan hostil i inhòspit on ve... Sí, senyor. I què és el precepte? Què és el que valoren en aquest món? Que xoca amb els preceptes dels vidrians d'Alexandria. Joder, quina pregunta més difícil. Clar, si els vidraixes valoren la preservació de les coves i com una mica passar desapercebuts, a la seva casa els superstes valorarien més aviat que un bon atac és la millor defensa. Superstes. No els importa que se'ls vegi vindre... Bueno, que se'ls vegi vindre. No els importa ser vistos. Són directes. Vale. Llavors... Ella va fent els seus moviments i és conscient de que si vinguessin els algun vidraixa per allà i la veiés, s'escandalitzaria i potser sortiria corrent, fins i tot, si fossin impressionables, perquè són moviments com molt agressius, els que fa. Doncs entre els dos moviments, clar, la porta, lliscant, la porta aquesta automàtica, lliscaria de cop i entraria la instructora d'esgrima de l'Alexandria, una vidraixa alta, una mica més... La Queralt com és físicament? És alta? És corpulenta també? Me l'imagino una mica així pel que dius, però no sé si... Home, és corpulenta, alta, bueno, té una estatura més o menys estàndard, average, però és molt ampla d'ombros, és totxa, és molt, molt musculosa i ampla d'ossos i de tot. És densa. I què porta de roba? No el que deia la fitxa, sinó què portaria ara mateix? La roba uniformada de l'ordre? Sí, porta la roba que li han donat, tot i que la porta de qualsevol manera. No la porta amb tanta polidesa com els guàrdies que ha vist per aquí. I de fet, portaria, no sé, alguna cosa de la seva casa. Potser una samarreta de la seva casa, que tindria un color diferent i sortiria per sobre del peto. Clar, la roba de l'ordre podríem fer que és una espècie de túnica. De color morat. Morat? Llavors porta de color violeta una túnica. No. O sigui, la túnica de l'uniforme és violeta, però la que porta ella seria de color... Podria ser que tingués un estampat propi del seu clan, com els kilts. Llavors no és una túnica com la de l'ordre, és bastant diferent. Per això. No només en colors i motius, sinó en tamany també, seria d'un altre tamany. Sí. O sigui, porta tot el que seria armadura, com el que li han donat, excepte la túnica. Llavors va amb una armadura... Una armadura, un peto de cuir i poco més. Però una armadura com en rotllo de flectors per poder desviar projectils d'armes a distància i poder Doncs la porta lliscant sobre de cop i apareix la instructora Rottenmeier. En sèrio? No, està bé. És una dona molt alta, també d'ombros amples, però que treu un cap en la Queralt, com a mínim. Amb la seva túnica perfecta, completament alineada, posada a la perfecció, amb cada nus i cada botó posat tal qual toca, la seva armadura també col·locada de manera impol·luta i la seva cintura dos sabres que pengen també de l'ordre. Vale. I posa els seus ulls gèlids cristal·lins sobre la Queralt. La Queralt deixa de fer els seus moviments, evidentment.
què fas? La teva tasca és netejar les armes de l'armeria, no embrutar-les amb moviments de bàrbars. Com que barbes? Només estava provant que funcionessin bé. I la guarda al seu lloc. Funciona bé? Agafa, desaprovadorament amb la seva mirada, se'n va a l'arma que la Caral ha deixat en el seu suport, la gira, l'has posat malament. No l'he posat malament, mira, està com les altres. Ara està com les altres, l'he posat jo. Però què has fet? L'has mogut 1 mil·límetre. Encara es porten les unitats mètriques convencionals. La precisió és clau. Pot ser la diferència entre la vida i la mort. I aquestes robes? Aquest botó està mal posat de l'armadura. El posa bé, però se la queda mirant, desafiant. Aquests colors no són els adequats. I tant que són adequats. I es posa amb els braços en gerra. I tant que ho són. Sospira, fent acopi d'una paciència infinita. Maleïda bruixa amargada, pensa la Caral, però evidentment no ho diu perquè és suficientment intel·ligent per saber que seria una mala idea. Anem a provar el moviment. Defy Disaster. I a veure com han desafiat el peligro. Vale. A veure si hi ha els... Amb què seria això? Hi ha d'haver un moviment que digui Defy Disaster, per aquí, a veure la fitxa com ho posa. I seríem amb 8. Has fallat. Joder. La seva mirada ferotge va perdent intensitat. La Rodenmeyer mira fixament els ulls a la Caral i la Caral té la impressió que és com si estigués contemplant a un d'aquests dels tigres del seu planeta. I en aquest instant que dubta, la Rottenmeier fa una clau típica de l'ordre que només has vist aplicar aquí, que és amb un dit, posa en el front de la Caral i és com si les cames de la Caral s'afluixen completament i cau al terra d'esquenes. I no saps com et trobes mirant al sostre. Joder. La Rottenmeier. Patètic. Joder. No has ni vist venir el moviment. I per què m'hauria d'esperar que em fessis alguna cosa així? Ets una cadet del nostre ordre. Aquest és un dels moviments més bàsics, o almenys hauria de ser bàsic per tu poder-lo preveure. No sé com ho feu al vostre planeta. Veig a venir que la selecció natural no ha sigut el vostre camí, sinó més aviat la sort. Al nostre planeta no necessitem anar amb aquestes coses, amb aquests subterfugis, amagant-nos i fent veure que som menys del que som. Al nostre planeta s'aprecia la valentia. I ser directe, i ser honest. La valentia o l'estupidesa. Acaba l'armeria i vine al sala d'entrenaments. Avui et toca sessió extra. Agafa, amb les mans al darrere, com de manera molt militar condescendent, i se'n va. I sent la porta tancar-se. Maleïda bruixa estirada. Què fa la cara? Doncs, bueno, fa una mica més d'inventari, apunta algunes coses més a la tauleta aquesta i va cap on l'ha dit la Rottenmeier. Faria bé, correctament, la Caral d'endreçar o faria qualsevol cosa i tirar milles? A veure, no s'ocorre massa, no? Vols que fem... Ara tu fas de màster de la... Provem. Aviam, Pere, deixa'm-ho veure. Bueno, va, provem. A veure. Hatai, què estàs fent? Doncs la Hatai ha hagut d'anar a recollir una fregona davant de l'armeria. Davant de l'armeria? Perquè li han assignat que netegi els banys, ja que el Bedel, quan neteja, ha sortit corrents i mentre intenten calmar-lo, mitjançant les bones maneres, ella s'ha d'encarregar de netejar els serveis. I com se sent al respecte? Clar, ella sempre al·lega sentir-se molt contenta per poder fer les tasques i com que és una tasca de merda que no li agrada gens, ho agafa com una prova. L'estan posant a prova per demostrar el cabal. La Hatai quant de temps fa que forma part de l'ordre? Des que era molt petita. Ella ve del planeta i va ser una de les criatures que van adoptar de l'orfenat, sí. I ara, més o menys, en quin rango estaria de l'escala jeràrquica?
Clar, oficialment està en un rang bastant baix per la seva edat, perquè no és massa jove com per tenir un rang elevat. Estaria més o menys al mateix punt que la Queralt. Qual cosa és com una espineta clavada en el seu cor, perquè ella voldria estar més amunt, al pot. Vale. Així doncs l'han enviat a netejar el que no ha fet el Bedel. Doncs, mentre està netejant, es troba amb la Rottenmeier que passa per allà, que va a l'armeria. Fa una reverència, la reverència de l'ordre, ajuntant les mans i inclinant el cap. Ja està. Bueno, i la Rottenmeier es queda com pensativa. Com et deies? Hatai, mestre Rottenmeier. Ja està, Hatai, no cal que t'inclinis més, pots seguir amb la teva tasca. D'acord, en comptes d'aixecar-se, estic una mica més enrere. Qui t'ha enviat a fer això? M'han enviat la germana Gertrude d'administració. Jo no els hi diria germans, els hi diria alguna altra cosa. Vitricultors. Què et sembla? El vitricultor de gerència Gerald, per finalitzar la tasca i poder continuar, no haver de demorar la neteja dels banys. I es pot saber per què t'han enviat a tu? Tu no hauries d'estar entrenant o supervisant alguna de les tasques relacionades amb els cristalls? Sí, però, mestre, jo guaixo el que m'ha demanat el germà vitricultor, el vitricultor com vostè. Molt bé, l'obediència és una virtut digna de cultivar. Sí, senyora. Que no se t'oblidi mai, No, senyora. aquesta ensenyança. Hatai. Sí, senyora. Ja parlaré amb el vitricultor Gerald. Pots continuar. Gràcies. Uneix les mans un altre cop i entra tota tiesa a l'armeria. La Hatai comença a netejar i si sent sorolls, pararà l'orella. Sí? Vejam. Ui, que estem modificant aquí històries a través del temps. I se la detecten. Doncs podries tirar amb Grace un Defy Disaster, no? Perquè posa Swiftness or Elegance. Jo crec que seria el seu. Mixt. Ho aconsegueixo, però Amb un problema. Vale. Doncs podria ser que facis soroll i quan la superiora Rottenmeier surti et cridi l'atenció, o no sents bé i et quedes igual. Tu penses que ha sortit bé, però i sents el que diuen, sents tota la conversa aquesta, ho sents bastant nítidament perquè aquesta porta, bueno, és de polímers vegetals trets d'algun cultiu del planeta, el que orbita la Lluna, per tant se sent bastant. I sents tota la conversa. Fas alguna cosa No, en reacció a aquesta conversa? el canal ja s'ha tornat a ficar amb calents. Clar, d'alguna manera, el sentir que també la tira al terra, d'alguna manera se sent impel·lida que l'ha d'ajudar com sigui. Perquè ja es coneixien? Vagament, en els entrenaments s'han conegut, però s'ha fixat més la Hatai en la Entrenen Queralt. juntes. Sí, s'ha fixat més la Hatai en la Queralt que el viceversa. Molt bé. Doncs al cap d'una estona, la Rottenmeier surt, torna a juntar els dits, es posa tota tiesa i La Hatai, molt alta. La Hatai ha tornat cagant llets a fregar tot el que Ja, però la Rottenmeier sap. Ella porta molts anys exercint el seu càrrec, entrenant, està totalment modificada genèticament per sentir, per comunicar-se i per tot. De fet, abans de sortir, li envia com una mena de temor a la Hatai perquè es vagi preparant per la reprimenda que li caurà. El que passa que la Rottenmeier, ella és una clàssica i prefereix fer les coses cara a cara. Podria renyar-la psíquicament, però prefereix fer-ho cara a cara, per tant, surt. Quin cos té la Hatai? Com és de corpulent? La Hatai està molt fibrada, perquè la dieta que segueix és austera. Té una musculatura desenvolupada, però no és excessivament quadradeta. No tant com la Queralt. Però és una mica més alta que la Queralt, uns pocs centímetres, molt poc. El suficient com perquè ho notin ells, però des de fora no es nota. Bueno, segueix sent més baixa que la Rottenmeier. Això sí, quan la Rottenmeier ha sortit, s'ha posat a fregar com una boja a tota velocitat i ha aconseguit pràcticament fer tota la feina en un temps rècord, i el moment en què la Rottenmeier ha sortit, ella està
amb un dels urinaris. No, home, no, els urinaris no estan allà, estava netejant el passadís. Poden haver guixetes, si vols. Doncs ha pràcticament netejat tot el passadís, ja, en un temps rècord, i està esgotada de la font. Quan gira el cap, veu a la Rottenmeier amb els dits units, així, en pose seriosa, mirant-la, amb una cella molt aixecada. De fet, ho fa amb una eloqüència que traspassa qualsevol missatge verbal. El seu llenguatge no verbal és molt poderós. Què fas? Que ho netejat tot el passadís? Vidrassa. Això està molt bé, però saps que t'he sentit espiant, no és veritat? No estava espiant, estava netejant el cantó de la porta. No he sentit res. Tu saps que porto molts anys aquí, veritat, que he rebut totes les millores, entre elles l'ecolocalització, veritat? Sí, vidrassa. I ho fa tota l'estona amb els dits units, no els desenganxa. Ella junta les mans i s'inclina. Perdó, vidrassa, perdó. La vidrassa superiora agafa i amb la mà li toca la part de dalt del cap, no? Perquè quan la Hatay s'inclina davant seu li queda el que seria la calva dels homes. Pues això. I aleshores aquesta dona li posa la mà allà. No facis això. Ha estat malament? Ho saps? Saps quan t'he enganxat? Saps... Bueno, abans hem parlat de l'obediència, veritat? Ho recordes, oi? És extremadament condescendent. Creus no mereix aquesta condescendència? Sí, Vidriana. Que vostè digui. Creus que ha estat bé, la teva actuació? No, Vidriana. No està bé. Merda. Reconec la meva falta. Tu creus que podries tirar per entalls? No, podries intentar que no sigui tan dura, perquè és que està sent molt dura, per aviam, només has posat l'orella a la porta, si és que no sé qui no ho ha fet, això. Tira per entalls. Joder! La Hatay... A veure, es puc triar una opció, no? Perquè la Hatay... No, tu guanyes un string en la Rottenmeier. Ella tria, però bueno... I la Rottenmeier ha d'escollir un d'aquests. Give in to desire, promise something they think you want, get flustered and awkward. Què és flustered? Aturdido. Vale. Clar, la Hatay diria recitaria tota la letania d'oracions, recordant com grans membres il·lustres de l'ordre van aconseguir salvar els cristalls en el seu moment a base com a espies. Vale. Mal de que m'estàs donant. Mira, vés a la sala d'entrenament, fes una sessió extra avui i ja està. Déu meu. Sí, Vidrana. Què vostè diu? Aquests cadets d'avui dia, mira, massa intensos. Potser m'estic fent gran. No sé. I va marxant, tota tiesa, per això. Sí, va amb els braços així posats cap endarrere, com... Ha quedat malament, però igualment manté la compostura... Hombre, que la manté. Llavors la Hatay, com que ja ha acabat de fregar, anirà quan hagi acabat els... Però ja que sap que la Caral també ha d'anar allà, aprofita i primer espia una mica què està fent la Caral. Bueno, la Caral no triga molt a sortir, de fet quasi li estampa a la porta els morros, i quan la veu allà, què fas aquí? No té paraules el Hatay? Ai, mira, és igual. I la veus que comença a caminar cap a la sala d'entrenament. I la Hatay continua amb la mateixa direcció fins que ha passat uns minuts i llavors merda, que ha marxat. Però no la segueix? Sí, l'acaba seguint després, però primer ha hagut de passar el xoc. Vale. I van juntes cap a la sala d'entrenament? Sí, llavors va seguint la darrere. Espera, que també té a la sala d'entrenament, segons la Vidriana Rottenmeier. Ja, és una mica odiosa, no?
A veure, odiós és una paraula amb moltes connotacions, molt directa, potser no és adequada, no és potser la persona més de tracte més senzill, però odiós, tampoc crec que tant. Fes-les la pilota tant com vulguis. M'és igual, jo me'n vaig a entrenar. Com a mínim això és divertit, perquè en aquest muermo de lloc no hi ha res divertit a fer. Tu què fas per divertir-te? Entrenar, ordenar cristalls... Ordenar cristalls? Per favor. Què feu vosaltres de divertit? Doncs, no sé, anem a caçar? Anem de festa? Anem... A l'Alexandria no es pot caçar ni anar a festa. Per això és un conyazo de lloc. Es pot anar al planeta de festa. I quan es va al planeta de festa? Només quan ens assignen des de... Els vidrians superiors ens assignen tasques per fer el planeta. Llavors ens poden donar algun permís o... Quin rotllo. Però és un honor poder cuidar dels cristalls. Si tu dius. No? No sé. S'encongeix d'ombros, tot i que no els encongeix molt perquè són molt musculosos. Sí, Però la Hatai veu com es contrauen els seus músculs potents dels ombros sota la túnica aquesta diferent que porta. La Hatai queda un moment admirant aquells músculs amb una cara, unes galtes vermelles. Vols entrenar... Fa molta calor, no, aquí? Tu creus? Sí. No tens calor amb tanta... amb armadura i tot això? No gaire. Fa falta algú més perquè entri en calor. Sí? Vale. Jo... Bueno, em trec una mica de... si no fa res, perquè estarem tu i jo soles entrenant. Fes el que vulguis. Potser suposo que sota la túnica tindria algun tipus de roba també d'entrenament. Sí, un uniforme d'entreno. Sí. Exacte. I es queden allò. I ensenya molt, allò? Clar, jo suposo que seria rotllo com... Saps aquells pantalons d'esport? Que són com tipus licra i la part de dalt seria aquell top típic també d'entreno. Deixar el ventre exposat. I té... El joc et incentiva a fer aquestes coses. Ja m'imagino. I els abdominals com els té? Hombre, els té completament marcats i definits. Però no tant com la Caral. No els té tan grans com la Caral, definits, però Déu-n'hi-do. Bueno, de fet tenen el mateix atribut de... No, mira, la Hatai de fet té més atributs físics perquè té audàcia i grace. Bueno, sí. No és tan grossa, però... Déu-n'hi-do. La Caral la mira, li mira els abdominals una dècima de segon més del que seria normal, totalment imperceptible per les mirades poc posades en el tema. Ella està fent el típic de que es passa la mà pel cap i mira a un altre cantó, fent veure que no està deixant-se mirar per la Caral, però... Bueno, entres o no? Sí, vinc. I allà està la instructora. I aquesta no és tan gran, evidentment, com la Rottenmeier. Encara és jove, té uns 30 anys. Hola, ja m'han dit que veníeu. I aquest pas? Sou escolars? O sou aprenents del noble art de l'esgrima? La Hatai, som aprenents del noble art de l'esgrima, Vidriana. Perdoni la nostra lentitud. Vinga, agafeu l'equip. I agafa l'equip, que suposarà consistent en un tipus d'armes més de sparring. Sí. I de fet, podrien practicar alguna modalitat diferent, així com més pròpia dels vidraixes, que seria utilitzant un cristall, però algo molt màgic, saps? Que tinguin un cristall. I no sé, se l'enganxin en alguna part del cos amb un cordill o alguna cosa així.
Doncs la Hatai adoptaria aquesta posició de flor de lotus amb M'encanta. el cristall fent levitar entre els palmells de les seves mans. És veritat. No. No comencen entrenant amb els spàrrings, comencen fent una petita meditació guiada amb els cristalls. Agafen un cristall, se'l posen això al ventre, en pose de flor de loto. Ara començarem la sessió. Heu d'arribar a l'estat mental necessari per entrenar el noble art de l'esgrima Vidrashana. En posició, fent levitar el cristall entre els palmells de les seves mans rectes. No. I li mou la mà una mica davant de la cara. No facis levitar res, estem meditant, per favor, Hatai. Però és la meditació... Per favor. No hem de fer la meditació... No, per favor. Prou. Deixa't guiar. Sí. Té aquesta forma de parlar com tan pausada, tan zen, pròpia dels gurus. Meditem, noies? Hatai fa exactament el que vulgui. Què li fa fer? Seria divertit tirar per això, no? Com seria? Fem que tirin les dues. Amb Spirit. Spirit. Sí, Defy Disaster. fem que tirin les dues, no? I a veure la Caral. I la Caral, Així tenen el mateix resultat. aleshores dius que la Hatai Clar, intenta mantenir tota la concentració que pot, però té 2 punts de... No aconsegueix quedar-se absorta completament en la meditació, ja que tant en tant va obrint els ulls, perquè, clar, la seva meditació consisteix en que es posin una davant de l'altra, amb els palmells de les mans tocant-se, i no pot evitar dedicar-li una petita i subtil mirada a la Caral de tant en tant, amb els nervis d'estar-se tocant amb els palmells de les mans, notant les emocions que sent la Caral. I que la Caral, òbviament, nota part del nerviosisme de la Hatai. Sí, a la Caral l'està deixant molt desconcertada l'actuació de la Hatai, perquè li sembla una mica pàmfila que estigui tan així, que la miri i tot. Què collons li passa a aquesta tia? I ja de per si li sembla una tonteria monumental fer aquesta sessió de meditació estúpida amb el puto cristall, com per a sobre tindre l'altre davant, que no para de mirar-la i se sent una miqueta incòmoda. La Hatai nota una mica aquesta incomoditat que la fa sentir malament. Pobra Hatai. Com pensa que això? És allò típic que hi ha la part dels animes, que és tota aquelles ratlles liles, blaves, fosques a sobre. I que a més els hi posen la cara com més desdibuixada, no? I més cartoon. Sí, Bueno, segueixen meditant i aleshores sí que ja passen a practicar els moviments. Que passa que la instructora no les fa lluitar entre elles, practicant els moviments en solitari de moment. Agafa la seva pròpia espasa falsa i a una la toca una mica als musclos. Vinga, noia, una mica d'ànims, que no m'han fet fer hores extra per veure-us fer aquí moviments de ball. Estem aquí entrenant. Ai, perdó. Tu també, Caral, t'has cregut. La instructora també picaria en les cuixes a la Caral. Com reacciona la Caral? Li toca molt els ous, però bé, ja sap que aquí les coses funcionen així. Aviam, no és que els seus instructors del seu planeta fossin molt més diferents, també tenien aquestes coses d'instructor d'esgrima. La Hatai fa a la perfecció, executat de manual, tots els moviments que facin a l'ordre. És tan quadriculat i estandarditzat. Que fot fàstic, no? Sí. La Caral no, la Caral se li nota que ha après en una altra disciplina i que es resisteix a canviar. Ja se sent molt còmoda lluitant com en el seu planeta i aquestes coses tan místiques la repeteixen bastant. Clar, la instructora veu això i
amb una certa mostra d'autoritat. Caral, això no és el que se suposa que has de fer. Ah, no? I què se suposa que he de fer? Els moviments. Mira la Hatai, el que està fent. Ai, sí, la Hatai. Ai, que perfecte, no? Posa't al seu cantó. Vale. Ha de fer un moviment exactament igual. Es posa al seu cantó, molt al seu cantó, quasi tocant-la. És això el que volies? La Hatai està molt suelta. Típic d'espiral. La Caral quasi pot sentir la calor que emet la Hatai, no? Sí. I una estructura. Ara executeu el moviment número 1, el tall vertical. Al mateix temps. Ja! I pica de mans. Vale. La Caral ho fa a la seva manera. La Hatai també l'executa al mateix temps, xoca una mica de braços. Ui. Clar, en comptes de treure una com l'altra, no es fan enrere, mantenen un pols molt similar de que cap de les dues s'ha mogut ni un centímetre de la seva posició, tot i notar la pressió de l'altra. I la instructora va cantant ordres, fes-me un Defy Disaster? amb audàcia, perquè és per aguantar la posició de... I aconsegueix mantenir millor la posició. A veure, al final la Hatai no aguanta més i cau al terra. Pobra Hatai, a sobre que s'ho curra. Perquè, clar, la Caral té uns moviments molt agressius i cada vegada més forts. Utilitza més forces, mentre que la Hatai es manté en un nivell moderat. I eventualment la Caral tira a terra a la Hatai i amb els ulls porosos mira la Caral. No es pot fer això. La Caral sap que ha actuat malament perquè s'ha deixat guiar pel seu ressentiment. Li acosta la mà, li posa la mà davant per ajudar-la a posar-se de peu i li demana perdó. La Hatai intenta agafar la mà i es queda congelada a 1 mil·límetre de... Doncs la Caral li acaba d'agafar la mà i la porta cap amunt d'un tirón. Aleshores li dona un copet a l'esquena amb la mà, fa una palmadita, ja està, perdona. La Hatai està fet el millor dia del meu. Ho diu? No, pensa. I això sí, la instructora la mira les dues. Hatai, fes abans de marxar 100 flexions més. Hòstia. I després netejaràs tota la sala d'entrenament. No pots mostrar debilitat davant dels altres. I dono les gràcies a la teva companya, Caral. Ja podeu marxar, ja estic satisfet del vostre progrés, si es pot dir així. I se'n va, l'instructora. Sembla que ja estem. I ara què podem fer per divertir-nos? Jo vaig a fer les flexions i netejar. Bueno, mira, no sé, si vols parlar amb algú, estic al quartell. I se'n va. Amb aquella pose que té ella de depredadora. I quan se'n va, la Hatai, al seu voltant tots són estrelletes. I fa les flexions feliça i content i neteja tot. És tot fabulós. La Caralt, el que sí que farà per divertir-se una mica a la seva habitació seran sentadilles també i alguna flexió. Però a la seva habitació, que està més còmoda. Perquè a la seva habitació té un pòster d'alguna cosa que li agradava del seu planeta i se sent molt més còmoda ja. Doncs aquest pròleg podem deixar-lo aquí, no, de moment? Sí. Perquè l'endemà al matí, quan els hi donen la crida de primera hora, la Rottenmeier els fa passar al seu despatx, a la seva oficina. A les dues? Sí. Amb les seves mans, els seus dits completament alineats, simètricament tocant-se els uns amb els altres. Veureu, noies, mentre va negant amb el cap. Arriba un moment en la vida de tot cadet que se'ls assignen missions, tasques més importants.
I sembla que vosaltres, per fi, teniu una tasca important. Encara que tampoc us vegi molt preparades pel tema. Però bé, crec que us en podreu sortir suficientment bé. Avui mateix us anireu al planeta, us establireu allà i seguireu les directrius dels superiors que tingueu allà. Considereu part de la vostra instrucció. Però sapigueu, no estigueu nervioses, però tingueu en compte que sereu jutjades en tot moment. És això, us podeu retirar. I no calen preguntes. Feu ràpid l'equipatge, si us plau. I res d'endur-vos andròmines inútils. No us faran cap falta. Fora! Bueno, la Caral s'aixeca i se'n va amb la seva pose, de sempre de resolta, i quan surt... Toma! El planeta! Bien! La Hatai està... Fa molts anys que no surto de l'Alexandria. La Caral li fa un punyito al pit, així com de col·legueo. Pues t'anirà bé prendre una mica l'aire, aquí és molt carregat. Està carregat? Ostres, potser hauríem d'avisar els dels filtres de l'aire, per manteniment. Per favor, sens dubte necessites sortir d'aquest lloc. Per què? Però si aquí estem en contacte amb els cristalls, amb la font de coneixement universal, la major biblioteca de tot el coneixement de la galàxia es troba aquí. Va, fes la maleta, no voldràs fer enfadar la teva mare superiora. La Caral no sap ben bé d'on ha tret aquest nom, mare superiora. Sap que ho ha sentit en alguna banda i li ha fet gràcia dir-ho, però no sap què és. La Caral rep un missatge mental En sèrio? de perill de dintre de l'oficina del Rottenmeier. Una mirada severa dibuixa en el cervell. Quina por. Assassina. I amb els dos protagonistes anant al planeta, som aquí. El preludi, la introducció. Molt bé, a veure quines aventures els hi depara el planeta, sense nom. Quin misteri.